Et mostro dues oracions a la pantalla. Quina diries que és la correcta? Mentre fas cua per comprar l'entrada a la taquilla, jo vaig a comprar aigua. O, mentre fas cua per comprar l'entrada a la guixeta, jo vaig a comprar aigua. Espera, perquè no acaba aquí. Encara no et dono la resposta perquè tinc una altra pregunta per a tu. Ara són 3 frases. Quines són correctes o incorrectes? He llogat una taquilla al gimnàs per no anar tan carregada amunt i avall. He llogat una guixeta al gimnàs per no anar tan carregada amunt i avall. I he llogat un armariet al gimnàs per no anar tan carregada amunt i avall. Ja ho tens? Molt bé, doncs, comencem i et dic la solució amb l'explicació. Creus que taquilla és un barbarisme? Per exemple, quan parlem del lloc per vendre bitllets o entrades a l'estació de tren, al cinema, etc. És el cas de la primera oració d'exemple que t'he mostrat. T'he de dir que la paraula taquilla és correcta, no és un barbarisme. Així que no t'has dit per corregir perquè en fer-ho pots cometre un error, com passa si dius guixeta, que pareix que sona molt català, però en realitat es considera un calc del francès i no s'admet en la nostra llengua. Per tant, quan parlem de la venda de bitllets i entrades, el lloc on es despatxen al públic és la taquilla. Ara analitzem el trio d'oracions que t'he mostrat després. Tenim taquilla, guixeta i armariet. Però ara el context és totalment diferent. Ens referim als armaris menuts que hi ha als vestidors d'un gimnàs o d'una escola, per exemple. Començo per l'oració del mig, amb guixeta. Esta no és admissible pel mateix motiu que he comentat abans, és un calc del francès. Per tant, ja la podem descartar. De les altres dues, quina diries que és la correcta? Aquí sí que és un castellanisme taquilla i quan té este significat l'hem d'evitar. En català diem armariet. He llogat un armariet al gimnàs per no anar tan carregada amunt i avall. Com que en castellà es fa servir taquilla en els dos casos, tant per a la venda de bitllets com per a l'armariet, és això el que ens confon. Espero que a partir d'ara recordes com ho has de dir en català. Fins al pròxim vídeo.